Bones, benvinguts a 4, un podcast on parlem amb artistes que tenen el seu ADN, l'art. Avui, a 4, ens endinsem en el món de la poesia amb l'Aina Torres. Bon dia, Aina, com estàs? Molt bé, i tu? Bé, aquí. On estem, per cert? Doncs som a l'Eixample de Barcelona, on visc actualment. El que passa que hem buscat un lloc una mica més agradable perquè l'Eixample doncs, és molt de cotxes, contaminació. Aquí hi ha plantetes, I aquí s'està bé. sí, m'agraden molt les plantetes. De fet, ja ho parlarem, però molt de la meva poesia m'agrada incloure les plantetes i aquí estem, en un parc una mica més amable. Sí. Com et fas poetesa? Oh, Doncs la veritat... escriptora, perquè què series, més poeta o més escriptor? Bueno, he publicat llibres de poesia i he publicat també biografies, sobretot de dones, perquè crec que és molt important doncs, tornar a donar vida o recordar aquelles dones que ens han precedit, aquelles mares simbòliques que han estat silenciades pel fet de ser dones. I aleshores he escrit molt sobre Montserrat Roig, una biografia, però també el llibre Dones rebels, en què precisament recupero a tot de dones amb la importància de que puguem tenir referents i de que puguem traçar doncs, aquesta genealogia femenina, no? Que tan important i que ens han esborrat al llarg de la història. Però poesia també. A l'hora del pati, quan eres petita, escrivies A l'hora del pati, d'amagat, o? a l'hora del pati no, però des de petita sí. Sí que, de fet, fa no gaire, endreçant encara l'habitació de casa dels meus pares, no? Que em van dir un dia, a veure si vens i acabes d'endreçar. A tothom li passa aquest Sí, dia. no? Doncs vaig estar endreçant i vaig anar trobant. De fet, també hi havia intents de cançons, imagina't, Ostres. però això s'ha quedat més apartat. Però sí que la idea o la intenció, la necessitat, bàsicament. La necessitat d'escriure l'he tingut des de molt petita. Des de que gairebé recordo que vaig començar a escriure, doncs vaig tenir aquesta necessitat d'anar escrivint també. Una vegada arribava a casa, no, a l'habitació, doncs anar escrivint o reflexions o intents de cançons o poemes. O diaris un munter, no? Sí, però potser més amb una intenció, no tan diari, potser més poemes i cançons, sí. Que curiós. Sí, sí. I aleshores hi ha algun dia que et despertes i dius vull ser poeta. Bueno, poetessa. No, mira, em vaig presentar a un concurs de poesia perquè vaig fer un curs de poesia fa un temps i aleshores el professor del curs em va dir ostres, Aina, aquests poemes presenta'ls a algun concurs, estaria bé que els presentessis perquè tenen opcions. I sí, realment els vaig presentar i vaig guanyar, no? I aquest és el Premi Martí-Dot, que em va permetre publicar el meu llibre, el primer llibre de poesia, i a partir d'aquí em van cridar a recitar alguns dels festivals així com més importants d'aquí i de fet em feia una mica de cosa pujar a un escenari a recitar, era una cosa que em feia vergonya, jo escrivia una mica per necessitat, per mi, però vaig dir, va, doncs si m'animen a presentar-me al concurs m'hi presento, no? Llavors em vaig trobar amb un llibre publicat i que em cridaven per recitar a festivals i ara de fet m'agrada molt pujar dalt d'un escenari, però encara em fa certa cosa, però abans em feia molt respecte i va ser així que m'hi vaig trobar, realment gràcies a haver guanyat aquest premi, que em publiquessin un llibre, doncs ja vaig anar com fent recitals, continuar escrivint poemes, no? Això també t'engresca, sí. T'ajuda, t'agrada i ja, un cop ja t'hi trobes a dins, doncs vinga, endavant, no? Vinga endavant, i llavors vaig publicar un altre i ara tinc un tercer llibre ja acabat, que a veure si trobo la manera de... No, ja tinc la manera de... Ja has trobat editor? Sí, que estic molt contenta i a veure si surt aviat. Bueno, no hi ha pressa tampoc, no? No, a veure, sí que és cert que jo soc una mica impulsiva, no? I una vegada els has acabat, en aquell moment te'ls sents molt teus, perquè els estàs escrivint en un cert moment. Però després passa que dius, ostres, si passa molt temps, la teva vida també canvia i uns poemes que escrius en un moment, doncs ja no te'ls sents tan teus, no? I és diferent a l'hora de defensar. Sí, però, per tant, una mica de pressa en aquest sentit sí, però per l'altre, doncs no, també s'ha d'aprendre a tenir paciència. Sí, però bé. sí. Què és per tu la poesia? Així.
La poesia, doncs, és una manera de veure el món, en el fons. És a dir, és tenir una mirada diferent davant del món, davant de les coses, potser una mirada de les petites coses, de vegades, o una mirada diferent sobre una cosa, doncs, veure-hi un matís que potser l'altra gent no hi veu. Crec que la poesia es pot trobar en moltes coses i no té per què estar només tancada en un llibre o ser elitista o apartada de tothom, no? Però sí que crec que la gent que escrivim poesia, malauradament o no, tenim una certa sensibilitat que ens fa aquesta necessitat d'escriure, perquè potser de vegades el món ens supera, tot ens va massa gran, tot ens afecta i és la manera que trobem, doncs, de subsistir o d'intentar trobar resposta a les grans preguntes de la vida, no? Que abans que a certa gent li serveix la religió, doncs a mi la religió no em serveix i busco altres maneres, doncs, com pot ser la poesia, no? De trobar resposta a les grans preguntes de què hi ha després de la mort, què fem aquí, etc. No? I com deia Maria Mercè Marçal, la poesia et porta a l'ull de l'huracà, no? És a dir, moltes vegades escrivim per trobar resposta a aquests grans interrogants, però com que veiem que escrivint ni de cap altra manera trobem resposta, això ens empeny a continuar escrivint, no? I així, fins que vulguem. Fins que vulguem, i es veurà què passarà. Sí. Clar, a l'hora d'escriure, tu com saps que t'ha sortit un poema, diguéssim, reeixit, bueno, que està allò... Ostres, que bonic, que xulo. És un procés molt instintiu. Jo em moc molt per instints i el primer vers gairebé sempre em ve donat. Sí? És a dir, em ve donat en el sentit que jo no sé cap on dura el poema, però em ve d'alguna manera. Hi ha qui parla de mèdium, hi ha qui parla d'alguna cosa més així, no? Però sí que és veritat que és com un impuls, no? I aleshores després tu ja més o menys vas decidint una mica cap on el portaràs, però al primer moment no. I aleshores... I el procés aquest el fas en paper o ho fas tot mental? No, en paper. Tinc unes llibretes. M'agrada que amb cada llibre enceta una llibreta nova, no? És com la il·lusió de dir, va, amb aquest faré aquesta llibreta. I aleshores tinc una llibreta, sí que és cert que no sempre porto la llibreta a sobre, i aleshores si no porto la llibreta a sobre agafo el mòbil i amb el mòbil m'apunto versos que em venen. És cert que m'agrada molt treballar el vocabulari i m'agrada molt fer poesia que creï impacte estètic i que creï imatges. És a dir, podríem dir que hi ha una poesia més narrativa i una poesia més de creació d'imatges, d'impacte estètic, etc. I a mi m'agrada més aquesta segona. I aleshores, per crear imatges també és molt important l'ús del llenguatge, no? I el que faig quan estic escrivint un llibre o durant tot el procés és llegir també molta poesia, anar-me amarant de molts poetes que escriuen d'una forma similar, no? Ara estic llegint molt Dylan Thomas, perquè ell deia que anaven cavalcant una imatge darrere una altra, no? Que et fa passar d'una imatge a una altra, i també escriu molt de la manera que jo intento escriure, que és mitjançant el xoc d'imatges, no? Tesi i antítesi, una imatge i la seva contrària, que això et descol·loca, et crea una imatge nova i aquesta imatge nova et transporta en una de nova, no? I això jo escrivia així sense saber-ho fins que vaig trobar el Dylan Thomas, que explicava que escrivia de la mateixa manera, i dic, ostres, no estic sola, no? I realment la seva poesia m'interpel·la molt perquè em trobo molt amb això, i aleshores intento marar-me o Alan Michels també, a José Ángel Valente, a Andreu Vidal, Màrius Samperes, i intento amarar-me de poetes que escriuen d'una forma similar al que jo vull aconseguir, i llavors em poso en un univers doncs que vaig escrivint. Però ara, per exemple, el que estic començant ara un nou llibre, un quart llibre, ho estic fent diferent. El que he fet és que ja tinc el títol, tinc el tema, i a partir d'aquí, que això no ho he fet tant, em documentaré també molt sobre aquell tema, per treballar també molt el contingut, i anar agafant alhora també vocabulari sobre aquell tema. I a partir d'aquí, és a dir, aquesta vegada és com un repte, em marco un tema i a partir d'aquí vull fer tot un poemari. I llavors me l'encurseto més, però crec que també m'ajudarà. M'anirà bé, m'agradarà, no sé, és un repte que... Sí, no, els reptes sempre són bons. M'han sortit moltes preguntes, moltes preguntes. No sé si t'he arribat a contestar l'altra, però ja bueno, farem la que... Sí, en part sí. Clar,
aquí no sabia que treballaves tan visualment, diguéssim, els poemes. I ara entenc perquè també t'atrau el vot de la fotografia. Sí, doncs potser. I una de les preguntes era com és que no adreces de fotografies als teus poemaris? Que seria xulo, també. La veritat és que sí. Ho pensava de dir, ostres, perquè m'agrada molt la fotografia. Saps què em passa? Que hi ha moments que tinc molta necessitat de crear, no? Sí. I depèn del moment del mes, no? Hi ha uns dies del mes que tinc més necessitat de crear. També és una qüestió hormonal, que això s'ha estudiat molt i estic molt en això, perquè hi ha un moment que les dones tenim la creativitat més desperta i intento saber quan és i treballar més aquests dies i aprofitar-ho, perquè surten coses més xules, alhora també és molt guai això. I llavors, quan tinc aquesta necessitat de crear tant, no? Faig fotografia, també escric, però també faig fotografia perquè és una manera com, això que et deia que soc una mica impulsiva i tinc poca paciència, és una manera com d'entrar en la creativitat més immediata, no? Ja està, mira. Sí, pum, ja està, no? Aquí tinc el resultat sí, més d'impacte i visual. I m'agradaria, el que passa que, clar, hi ha poques editorials que et permetin també posar fotografies. Llavors, ara, per exemple, amb una editorial que m'ha dit que em publicarà, que m'encanta i que és una editorial que sempre he pensat que volia publicar, no sé, no ho hem parlat, però jo no veig que inclogui fotografies en la seva col·lecció i aleshores, clar, també s'ha de tenir un paper molt bonic, especial perquè les fotografies quedin bé. La qualitat. Clar, llavors seria canviar el paper quan en realitat aquella col·lecció té un paper, diguéssim, de poesia i no de fotografia. Vull dir que hi ha una cosa també més tècnica, no? Però sí que alguna vegada he pensat d'alguna manera, no sé si quan recités que anessin apareixent o... Mira, és que t'ho he de dir un moment, és que ahir vaig veure una pel·li que em va encantar, així per casualitat, a Filmin, i va ser com un uau, perquè va haver un temps que vaig estudiar guió cinematogràfic i vaig pensar, m'agradaria fer pel·lícules. I ahir, quan vaig veure aquesta pel·lícula, vaig dir, val, és per això que volia estudiar guió, per fer aquesta pel·lícula, que ha fet aquesta persona. I es diu la metamorfosi dels ocells. A Filmin està en castellà, la metamorfosi. I de fet va combinant, moltes vegades són fotografies, amb una veu en off, que és, bueno, amb poesia pura. Bueno, mireu-la. Et llenço una idea de cara al poemari aquest nou que tens. Si en físic no pots fer amb fotografies, fes-lo en digital, amb fotografies. També. I tu compres el llibre físic, fas un QR que l'enllaci a la web o qui sigui, i allà tens la versió digital amb totes les fotografies. Sí, de fet, ara quan penjo alguna foto que faig a Instagram, penso, ostres, aquest poema m'hi aniria molt bé, però tampoc el vull publicar perquè com que encara no s'ha publicat el llibre, és com encara són poemes inèdits. Però sí que hi haurà un moment que m'agradarà, o sigui això, com ho dius tu, o sigui simplement penjant a Instagram la foto i al peu de foto posant un dels poemes, però perquè més la fotografia que faig és quasi tota sobre natura i la poesia que faig també, i aleshores és que és el mateix, sí. I és difícil també que no trobis que un poema tingui diverses fotografies, que sigui una en concret. Sí. I això ho dic perquè hi ha una pregunta aquí que diu com poses títol als poemes? Ja sé la resposta. Aleshores, encara em sembla tot més curiós, fins i tot aquest últim llibre que estiguis preparant, que ja sapigues el títol, de què anirà. Sí, que he fet el procés diferent, però em ve de gust. Està molt bé, és una mica per treure l'espineta i... No, això dels títols, realment, tinc poemaris que no tenen títol, cap poema. I aquest últim, el tercer, diguéssim, el que publicaré aviat, si tot va bé, no tenia títol, cap poema. Fins que al final, reescrivint, perquè aquesta vegada és la vegada que he reescrit més el poemari, i també trobo que té gràcia, perquè el primer sí que va ser... Jo crec que portava tant de temps, allò com fent, que va ser com un impuls, però aquest sí que l'he anat treballant molt més, no?
i al final he afegit títol a tots els poemes quan en principi no n'hi havia cap, no? Però alhora el títol també és un joc, són paraules poc utilitzades, que moltes vegades et fan recórrer al diccionari, però està fet expressament perquè conservem paraules, perquè crec que és important, cada vegada perdem més vocabulari, en lloc de xiprer, pi... són arbres i ja està. Són arbres, aquella cançó de Pau Riba de Corà, Sí. o els ocells, o sí, sobretot, les plantes, són aquell genèric despectiu, i no li diem en concret el seu nom, i trobo que és una manera bonica de prendre aquests matisos que et dona el vocabulari. I fins i tot ara una cosa que m'està fent una mica de ràbia és això que treuen els accents amb certes paraules, com el son... Els diacrítics, sí. I dius, hòstia, tan bé que anava, perquè aleshores podies diferenciar i era una manera de dir, mira, són coses molt diferents. Sí. No, ara tot ho igualem. Sí, ossos. Sí, al final hi va haver molta gent que ens vam queixar, però al final, quan escrivim, al final hem acabat no posant-los, perquè ara, si no, és... Sí. És incorrecte. Sí. Però... Clar, has tingut bloquejos artístics, perquè tens moltes explosions de creativitat, però també has tingut, a l'hora de... Hosti, he de presentar el llibre i em falten acabar d'escollir o l'ordre dels poemes... No, per sort no. Crec que cada vegada que he fet un poema l'he inclòs després en un llibre. Potser ara en aquest últim que he reescrit més, al final he retirat algun poema, però potser un o dos de 50 que he escrit. No, per sort no. Jo crec que com que funciona molt intuïtivament, ja em poso a fer un poema quan sé que em sortirà alguna cosa. Quan no em ve de gust, no el faig i llavors no, però com que em ve de gust el faig i normalment surt, saps? Per sort això de moment no m'ha passat. Sempre que m'he posat a fer un poema l'he acabat i n'he estat prou contenta i bé, sí. I el fet de treballar amb una feina més creativa, notes que et pugui bloquejar una mica a l'hora d'extreure la teva creativitat o que et minva temps o espai o creativitat pròpia? Clar, això és un gran debat, també, de si s'hauria de poder viure d'això o no, perquè mercantilitzar o monetitzar l'art l'acaba pervertint o acaba entrant en el sistema o no. Clar, si estàs treballant 8 hores en un lloc, sigui el que sigui, tu arribes a casa cansada i realment poques ganes tens d'escriure. I normalment acabes escrivint al cap de setmana o quan estàs més descansada. Això és així, és a dir, et dic que sempre acabo escrivint, però perquè escric en un moment que sé que puc aportar alguna cosa. Però no em poso a escriure normalment un dilluns a les 9 de la nit després d'haver estat treballant tot el dia, perquè és que no, ja directament sé que no... I en feines que et fa ser més creativa o no? Sí, clar, per exemple, quan he treballat, no sé, en qüestions culturals, no tant per la creativitat, que també, que jo crec que la creativitat estimula la creativitat, perquè vulguis o no sempre estàs pensant en alguna cosa que a partir d'aquí pots fer, no? Sí que és veritat. Potser m'ha passat més quan he creat espectacles o així, que a partir d'estar creant el guió d'un espectacle dius, ostres, doncs a partir d'aquí puc saltar o de llegir poetes de... Sí, o sobretot també estar més al dia, no? Vaig estar treballant quan arribin els marcians i aleshores a l'estar més al dia de la cultura, doncs si llegeixes molt, si veus moltes pel·lícules, si veus moltes obres de teatre, tot això estimula la teva creativitat, no? I això hi ajuda, clar. És important estar en contacte. Per això et dic també que quan... I moltes escriptores i escriptors hi diuen, que mentre estan escrivint, hi ha qui diu que no, però que va bé també estar en contacte amb altres veus, no? Perquè en el fons estàs com en un entorn, un món, i tot això ajuda en la inspiració. Jo sóc dels que si he de crear cançons i amb un... Com ho fas? Jo m'aïllo. Sí? Jo necessito aïllar-me. Vale. M'ha sorprès perquè tu necessites estar escrivint mentre estàs absorbint i era com, jo impossible.
perquè també intento no fer el mateix que fan els altres. Clar, no, això... Sí que m'ha passat de dir necessito que aquesta cançó tingui una guitarra que soni així, aleshores vas a buscar diferents guitarres amb tonalitats similars, o sons o distorsions, i ho fiques d'exemple. Però a l'hora de crear cançons noves de zero... Necessites... Clar, no, a mi em va bé. I m'ha passat d'estar setmanes sense escoltar música, quan soc algú que escolta bastanta música, per no... Contaminar-te en el bon sentit. Sí, el que passa que jo de vegades també he pensat això, no? De dir, ostres, però clar, és que potser em ve un vers d'un poema que vaig llegir fa 6 anys, per dir alguna cosa. Llavors, clar, tampoc puc estar 6 anys sense llegir res. No. Al revés, jo crec que és positiu. Perquè de vegades és això, per molt que no estiguis en aquell moment, et ve un de fa una cançó que potser s'escolta fa 2 anys, no ho sé, jo de vegades penso, ostres, això que em ve, llavors ho busco i dic, val, d'aquí, dic, hòstia, la idea està bé, però a partir d'aquí aniré a l'altra banda, no? És a dir, sempre serveix com de punt de partida per, potser de vegades vols anar a la banda contrària, però a mi m'agrada partir de punts de partida i escoltar el que han dit altres veus. Bueno, ara realment el dia a dia no em permet estar una setmana sense escoltar música per estar creant tranquil·lament. Aleshores també el teu poema, com per exemple, va sorgir sol, sense buscar-lo ni res, va ser un... Ostres! Allò que agafis la guitarra i pam! I ja van sortir els acords i tot. Que és també com acostumen a sortir moltes. Sí, aquest impuls, no? Sí, que de cop et demana... Sí, és com alguna cosa aquí, no? Bueno, jo ho noto aquí, aquest impuls. Està situat com aquí, no sé. Que bo. Però sí. Clar, com a artista, en aquest cas, creus que és important treballar-se la salut mental més que res per al fet de que al ser artista puguis estar més abocat a més emocions i a més disgustos o més alegries o el fet aquest de que t'aplaudeixin, que això vulguis o no puja l'ego. I a vegades s'ha de saber també equilibrar el seu. Sí, i al revés, no? Jo me'n recordo que primer després d'un espectacle o quan llegien un llibre i et deien, ostres, m'ha agradat molt, tu sempre deies, ostres, no, però avui tenia un mal dia. No, però avui aquell llibre el vaig haver d'escriure molt ràpid perquè no sé què. Saps allò que sempre et rebaixes tu fins que al final dius, no, això no pot ser així, no? Vull dir, si tu no t'ho creus, has d'aprendre a dir gràcies, no? I no menystenir-te tu. I això m'ha costat molt. I el tema de la salut mental i això, home, jo crec que som persones altament sensibles i que aleshores tot ens afecta més, no? Per això escrivim, és a dir, jo si no escrivís crec que estaria pitjor, no? Malauradament. Segurament. Bueno, haguessis trobat alguna altra... Via d'escapament, no? Segurament, sí. Sí, és el que passa hi ha qui fa esport, no? Sí, que l'esport a vegades penso, n'he de fer més perquè quan em faig dic, ostres, va molt bé per la ment i és veritat, no? I aquí, doncs això, fas fotografies, escrius, no sé què, tal, vull dir que busques la manera, no? Però perquè sí, jo crec que és una via d'escapament de tot això. Hi ha algun dels poemes que hagis escrit que et faci sentir orgullosa i que diguis, aquest, si n'haguéssim de triar un de tu per llegir? Ostres, no, el que et puc dir és que el poemari que vaig usar ara, que és el tercer, diguéssim, que estic contenta de com ha quedat. M'agrada més que els anteriors, bueno, ja està bé, no?, perquè figura que... Hi ha hagut una evolució. Si vas enrere, que també pot ser perquè amb l'edat i tot. Però aquest, en general, com a poemari, crec que estic contenta de com han quedat els poemes, perquè a més també és molt unitari. He trobat la manera d'acostar-me a la natura, que crec que és una manera, ho necessitava d'alguna manera, i més aquí a Barcelona, que costa, no? I he trobat la manera que l'art, és a dir, la fotografia, la poesia, vull que dialogui amb la natura, no? I aquest poemari tot dialoga amb la natura, tot és molt unitari, estic contenta. Ho sents més propi, potser? Sí. Bueno, propi tot, perquè pensa que la poesia és molt sincera. Malauradament, després dius, ostres, clar, que això ho llegirà la gent, no?
És a dir, que quan escrius, tu escrius una mica per tu i després t'agafa el pànic de dir, ostres, clar, que això és molt personal, parles d'amors, desamors, de coses que sents, que no sents. Dius, ostres, que això ho llegirà la gent i Però la gent no ho llegeix tampoc com tu... També és la part bonica, no? Que cadascú se'l fa seu en la seva manera, perquè tots hem patit de desamor, tots hem tingut un gran amor, tots... També és la universalitat, no? De la poesia o més de l'art. Les cançons més escoltades de la història són cançons d'amor. De desamor, no. Exacte. No. Sí, per això que... Sí. Hi ha algun escriptor o alguna escriptora o algun poema que t'hagi marcat molt i que et portis a mi? Sí, ara que et... A veure, Maria Mercè Marçal com a poeta m'ha marcat molt, Montserrat Roig m'ha marcat molt, Anna Dodes, és també una poeta que van assassinar a Montpellier, també m'ha marcat molt, Felícia Fuster també m'ha marcat molt, Mercè Rodoreda també m'ha marcat molt, el que et deia abans, Dylan Thomas, Andreu Vidal... Sí, clar, alguns et marquen més pel tipus de poesia que fan, no? Com podia ser poetes homes, però després poetes dones no només et marquen pel tipus de poesia que fan, que també, però també t'hi sents més pròxima, és que no sé com dir-ho, et connecta alguna cosa. De fet, Maria Mercè Marçal, quan va llegir Felícia Fuster, que es va presentar en el Premi Carles Riba, que ella estava de jurat, va dir, m'uneix amb ella doncs, algun llegatge, alguna cosa antiga, no? Alguna cosa que no sé dir. No? I perquè t'hi reconeixes en les paraules, en la manera de... Rosa Font, que és una poeta també de l'Empordà, també l'he descobert fa relativament poc i vaig haver de fer allò que faig de forma impulsiva, d'anar a totes les llibreries a buscar tots els llibres i s'havia acabat aquí, just va ser quan la distribució dels llibres estava bastant malament i llavors un dia que vaig anar a Girona vaig anar a una llibreria a la 22 a buscar un llibre que em falta... Bueno, quan m'obsessiono, perquè passa això, és obsessió, amb alguna escriptora o escriptor, doncs, començo a comprar els seus llibres però perquè t'hi sents reflectida, és com un de dir, ostres, hi ha alguna cosa que et connecta, el llenguatge, t'hi sents, o aquesta pel·lícula que et dic que vaig veure ahir, tinc unes ganes d'escriure-li, no ho faig mai, però d'escriure-li a aquesta directora de cinema i dir-li hòstia, com m'ha arribat, no? Bueno, és que t'arriba. És com si hagués creat un somni que tenies, no? I que feia de recórrer. Sí, que dius, hòstia, és el que volia fer, i hi ha molts poemes que et passa igual, no? De dir, ostres, és que m'hi reconec, amb aquestes paraules hi ha algun vincle aquí que molt, molt xulo. Hi ha algun festival, algun espai on t'agradaria actuar, que encara no hi hagis actuat? Perquè has estat a molts llocs. Però allò que digui, hosti, aquest lloc no hi he estat mai. Mira, al Poesia i Més hi vaig anar fa temps, però m'agradaria tornar-hi. La Setmana de la Poesia hi vaig anar així de resquilló perquè vam recitar 4 o 5 poetes, crec que vam recitar Montserrat Abelló, però també m'agradaria anar-hi més a recitar... El teu projecte. Sí, que són com els grans festivals així de poesia. Però la veritat és que tampoc cal anar als grans festivals. De vegades vas a un poble amb gent que no ha escoltat tant poesia, no? L'altre dia vam anar a fer un... Bueno, com aquí a Barcelona tenim l'original. L'original també, aquí sí que hi he anat més. No, però l'altre dia, per exemple, amb el Jordi Montañez, que tenim un espectacle, vam anar a un centre cívic, no? Llavors potser el públic no era tan acostumat a la poesia o no tant a la música d'autor, no? I ostres, és que clar, ens van venir, però és que m'ha encantat, però espectacular, brutal, i dius, ostres, que guai, no?, d'arribar gent que potser normalment no llegeix poesia, hòstia, em compraré un llibre de poesia, aniré... De vegades, que sí, aquests festivals de poesia doncs, fan il·lusió, no?, però en el fons també és un públic que hi ha molt que ja consumeix, no?, poesia, o ja llegeix poesia, consumir tampoc queda una mica mercantilitzat, però... Ostres, de vegades quan surts, no, de la gent que està més acostumada a llegir poesia i vas a un altre lloc i veus que els hi encanta la teva proposta, és com un, ostres, a dir, t'anima, no?, seguir continuant i és...
És bonic, sí. Clar. Què és per tu la música? La música, és com dir que és per tu la poesia, també. Ja? Em, Però s'han de fer aquestes preguntes. sí, però clar, quan ens pregunten a les poetes què és per tu la poesia, La pregunta típica, sí. ja ho sabem, d'aquella no? que Ja dius, sabem una mica què contestar. per això, però tots Però us una poeta que li encanta preguntin de la música és com... Sí, no, clar, jo la música... Tots, tots us nutriu molt de la música Sí. per certs... Mira, hi ha un text de l'Enric Casasses que està en un llibre que està recopilat en un llibre que es diu La noia del poble del costat, que es diu El pamflet de l'esperança, que va dient la poesia és, la música és, el teatre és, i va barrejant això, no? Poesia, música i teatre, i va definint en paraules precioses, no? Que t'abandona a la platja deserta amb no sé què o amb el foc ancestral de... I a mi em surt més definir-ho amb un altre poema, que és tot això, no? Que així... Per mi poesia, música, teatre és el mateix, és un cop aquí, és un cop de puny a l'ànima, és una emoció, és alguna cosa que t'arriba des d'un llenguatge diferent, que un sacseig, alguna cosa que t'emociona. No? Hi ha algun músic amb el que t'agradaria fer alguna col·laboració? Perquè com que tens aquests espectacles així, que t'agrada mesclar... Ostres, no t'ho sé dir, segur que després pensaré, hòstia, sí, Bueno, o sigui, no t'ho has plantejat tampoc, anar a trucar a la porta d'algú... És que No. m'agradaria molt fer alguna cosa per curiositat. Amb els Ses Freixes va quedar pendent fa temps, amb el Pau Alavajos, que també l'admiro i hem fet alguna cosa, amb la Meritxell, amb el Jordi... Ostres, potser després penso, sí, Bueno, home, clar, tots els que vaig... Bueno, Smoking Souls a mi m'agrada molt, acabo Pau de Riba, crear però això ja no puc. una llavoreta aquí. Sí, bueno, clar, Roger Mas, Adrià Puntí, clar, aquests m'agradaria. Clar. Sí, Roger Mas i Adrià Puntí, per exemple, m'agradaria bastant, però bueno, és complicat. No creguis, eh? No, mira, No. a veure, A potser si vegades arriba les aquest coses són vídeo, més fàcils. quina càmera hem de mirar, fem la crida aquí. Ah. I res, ja per acabar, què et sembla la música de Joan Blau? M'agrada molt i m'agrada molt el que vas fer. Bueno, no sé, m'has dit que et va sortir com un Va ser molt, o sigui, massa com un fàcil i tot. impuls. Sí, no, i realment... La veritat és que de vegades és un repte, no? Quan et musiquen un poema, no? Que és una cosa tan personal, que tu has escrit allò que dius, ostres, i em va encantar. Vaig pensar, hòstia, que guai. Bueno, perdó, sí, No, hòstia, sí. vaig pensar. La veritat és que em va agradar molt com has musicat el Merci. poema i convidem a tothom a que l'escolti. I tant. I res, fins aquí. Moltes gràcies per tot. Moltes gràcies a tu i que vagi gràcies. tot molt bé amb la música. Sí, segur que ens retrobarem per aquí. Segur que sí. Que vagi molt bé. Moltes gràcies, Anna. Merci. Adéu. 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 Estava per dir, és la segona vegada, però Ja. són les 7:10 o 7:12. Que no em 7:12. tenim al col·legi perquè hi ha una hora que no pots entrar pel recompte ja. Per res. No, tanquen a 3 quarts. I el Roger Mas, Sí, tot i estar. evidentment, vam anar a un concert seu i vam fer un intercanvi de CDs perquè tenia Ah, sí? Hòstia, sí, és molt maco i obert a fer coses. que guai. Pues res, guapíssim, merci. Bueno, que vagi molt bé el concert, el 3. És el 3 o s'ha canviat? El 3, el 3. És el 3, no? Vale. Gràcies. Vale. Intentaré venir, bueno, sí, no sé. És gratis, pots venir, hi ha una instal·lació prèvia Vale. de poemes i coses. Vale. Guai. Perfecte. Molt bé. Pues res, guapíssim. Mua! Merci per tot. Adéu. Molt bé, perquè la tenies damunt del cul, no? Sí. Sota punt, vaja. I aquesta, com s'apaga? Hola, no estava gravant.
vegada, però... Ja. Que som 7 i 10, no sé, 7 i 12. Thank you.